Aquí baix. Home, és que és bonic que veure. Estic, home, has estat amb una cosa així... Home, és que no, aquí no tothom pot baixar. No. I no baixarà. I què és cap aquí o cap allà? No, és cap allà. Ara, perquè es deixaran un foco, si és més gros. Tot això era un cub. Un cub. Això era un cub, on ficaven o vi o oli o el que sigui. Veus que això d'aquí baix era d'on se recollia tot el vi o l'oli. I això està més baix, perquè així d'aquí ho podien recollir tot. Que anys enrere, perquè això dona cap allà sota l'escala, sota el carrer, això. Sí. I anys enrere coien aquí el xocolata, això que feien xocolata. Acaben amb el local. Ah, vale, hem vingut per allí, clar. Sí, nosaltres hem vingut per allà, sí. Això no té sortida, està tapiat tot, o sigui, ja estava tapiat. Vale. Això és el que dona dalt. Ah, sí, el respirador del carrer, sí. El respiradero que estem dit. Molt bé. Doncs aquí hi ha un passadís que comunicava, està tapiat allà, comunicava amb l'antiquari. O sigui, aquí hi ha sempre una temperatura, clar, arribarem a estar-hi sobre uns 8 metres sota el nivell del carrer. Vale. Que xulo. Mira, veus? Aquí ja comença el refugi ja. Això era un refugi. Això era un refugi de la guerra, que es va fer quan la guerra. Vale. I es va quedar a mitges. Oi. Es va acabar la guerra abans d'acabar el refugi. Això, bueno, cap allà no hi anirem perquè això només que donava el tom. Sí. Això només donava el tom. Vale. Aquí van col·locar-hi això per aguantar, se suposa, el passadís aquest que hi ha cap a dalt i tot això perquè s'aguantés tot bé. Vale. Així és com la majoria de Tarragona surten pedres. Tot això d'aquí és tot argila. Aquí no veurem cap pedra. El mateix fa que tot això s'aguanti. Hola, que xulo! Hola, que xulo! Que guapo tot això. Ostres, que guai! Ah, que xulo! M'encanta! No se sap exactament encara on t'arriba, perquè n'hi ha diverses escales amb diverses sortides, però estan tapiades. Vale. I no sap ningú exactament on surt. Segons diuen l'ús de l'Ajuntament, d'unes galeries així que es puguin visitar avui per avui, n'hi ha poques i no n'hi ha cap de tanta llargada com aquesta. És molt xulo. I aquí hi ha les escales. Ala, mira! Hi ha unes escales. Què és això? Sí, això aquí és el que algú tenia com una bodegueta. Aquí hi ha unes escales que arriben a un moment que està tapiat. Està tapiat, no es pot ni entrar ni sortir. Llavors aquí tenim dos galeries. Aquestes, bueno, aquesta arriba allà al final i s'ajunta amb aquesta. Ostres, és gegant! Per sota, si notes, no es va mantenir la humitat que hi ha. Sí, tant, sí es nota. Veus, aquí a l'esquerra comunica amb aquella que hem vist i amb la dreta comunica per la que veníem, que després baixarem. Veus que hi ha galeries que estan tapiades i n'hi ha que no. Ah, però aquesta ja està... O sigui, aquí no hi ha argila. Que aquí no hi ha argila, aquí hi ha... L'argila està al darrere. Vull dir això. Sí, al darrere està l'argila. Sí. I això feien realment, o sigui, clar, perquè no tinguessin el risc de que perdés la temperatura i anés anant enderrocant-se. Vale. Que xulo. Això continua cap allà, i cap allà i a l'esquerra n'hi ha unes altres escales. Déu-n'hi-do, el que hi ha. Ara m'agradaria saber a sota d'on estem. Bueno, això també m'agradaria saber a mi perquè es pensàvem tots que tiràvem cap a dalt a l'antic Ajuntament, però no. I allí no hi ha res? Allà és per on hem vingut, sí, ara anirem per allà. Ah, per allà és per on hem vingut? Sí, bueno, per on hem vingut. Per la galeria que veiem recta que hem girat a l'esquerra. Vale. El què? No, això és per saber, això és cultura, vull dir, aquí de... Sí, veus? Cultura underground, mama. Sota terra. A vegades, amb la geolocalització, et surt en quin punt has fet la foto, no? Perquè no arribem al satèl·lit aquí, no? No arriba, ja ho han provat. Vale. Què et pensaves? Que tu ets l'única que pensava aquestes coses? No! Aquí hi havia una altra galeria que mora aquí baix. Vale. I aquesta, o sigui, per aquí a la dreta és per on ara després marxarem, que és per on pujàvem al recte. Vale. Ara entrem cap aquí a l'esquerra, però... Home, compte, Entreu aquí. Ai. Déu-n'hi-do, Ai.
És com anar mantenint tota la humitat i això de les diferències. I això també és argila? Sí, sí, és tot argila. Però té un altre color. Per estar-hi al terra i agafar-hi fongs. Vale, molt bé. Això és. Aquí és aquí. Mira, aquesta escala, aquest és el que nosaltres diem al final. Sí. Que mira que guapo ho fa, perquè aquesta... Aquí ressona ja. Sí. A mi aquí hi ha una escala... Perquè aquesta va parar... Aquí anem a entrar-hi a dintre d'un cub. En aquesta casa, mira, veus? Hi havia tot aquest cub gran Sí. i del cub vam foradar el terra per poder baixar per avall. Vale. Veus? I aquesta escala... I tampoc no sabem on dona això. No, clar, si dona... Truca! Aquí està tapiant. A l'igual t'obre. Molt bé. Sí, ja. El moment de la unitat, del moment que agafat. És com un vaixell, Sí, sota l'aigua. sota l'aigua, clar. Què? A veure, segons diuen, i jo encara no m'ho acabo de creure, aquí estem al carrer Cuirateries, carrer Cuirateries, tocant el cruce aquest que hi ha... Després del bar de l'Ambra. Sí, Més cap allà. més cap allà. Vale. Però jo, no ho sé, mira, tots els que van vindre cap aquí, de primeres, Sí. pensàvem que això donava cap a sota de l'antic jutjat, de l'antic ajuntament. Hem girat per aquí. Que era aquí. Vale. Nosaltres hem vingut i hem girat aquí. Carai. O sigui, això no t'ho coneixes, això aquí et pots perdre, No. Oh. Jo és que ja, com que aquesta potser ja deu fer 10 o 12 vegades que he vingut. I la primera vegada que vas Cada baixar, una. t'esperaves que hi hagués tot això? No. Devies flipar quan vas baixar Jo la vaig primera vegada. flipar, però flipar. Vaig flipar perquè el pas aquest que dic que d'allò que comunica, o sigui, que passa per sota del carrer Cuirateries, Sí. vale? Allò estava tapiat, estava amb portes al damunt, no es veia res. Clar, jo quan vaig veure aquelles portes i vaig veure un tros de passadís, jo primer només vaig veure el passadís de dalt. Ja. Doncs clar, entro a veure les coses que hi havia per allà i quan me giro, dic, oi, però jo he entrat per una porta i hi ha una altra aquí. I llavors vaig veure les escales, bueno, ja... I vas dir, uau! Ah, vale, ja estem.